Oli, aigua, ingredients: tomàquet, ceba, alls, pebrot verd, oli d'oliva, sal, pebre vermell, julivert fresc i pa eixut. Tallem la ceba i els alls a làmines fines i el pebrot a tiretes. Tallem els tomàquets a trossos petits, eliminant les llavors. Sofregim uns 5 minuts la ceba amb els alls. Afegim el pebrot i sofregim uns 5 minuts més. Incorporem els tomàquets i ho deixem confitar a foc suau destapat. Afegim sal, pebre i pebre vermell. Ho deixem confitar destapat uns 25 minuts. Quan estigui ben confitat, afegirem el julivert. Finalment posem l'aigua. Ho deixem uns minutets al foc, però no ha de bullir mai. Ho deixem reposar una estona i ho posarem a la nevera si el volem fred. A taula, cadascú es prepara les sopes al seu gust amb les llesques de pa que vol. Ho podem acompanyar amb unes figues ben madures. Espero que us agradi la recepta i la compartiu. Moltes gràcies i fins aviat.